No parlo de llibres que són per públic LGTB, sinó que llibres generals que parlen de la presència LGTB. El primer que tractaré és d'un senyor que se'n deia Guillem de Berguedà, que era un trobador, i apareixen moltes referències a l'homosexualitat en els seus escrits. La història d'un sacerdot i un ermità que a mitjans del segle XV els van descobrir i eren amants, i els van acabar cremant. Un senyor que està aquí darrere, a Santa Àgata, pintat com un rei. A la plaça Catalunya, als billars de Colón, el Cafè de l'Òpera, que era un lloc de trobada bastant important, on hi havia també nois que per bon preu feien bons serveis. O sigui, tota aquella zona de la Rambla i sobretot tota la zona dels carrers Escudellers, al moment que es prohibeix l'homosexualitat a Espanya, que és el 1954, la gent va i es refugia justament allà. Bring your wellness magazines, bring Al-Qaeda, CIA, Miley Cyrus, Tim.